El Tribunal Superior de Justícia ha confirmat l'absolució de l'oncle i el nebot britànics acusat d'agressió sexual al pas de la casa al gener del 2024. La sala ha desestimat el recurs present per la Fiscalia i ha ratificat íntegrament la sentència del Tribunal de Corts. Segons el superior, no hi ha prou elements per condemnar-los. La durada real dels fets va ser molt breu, segons els registres i les càmeres. Les proves biològiques no van permetre obtenir perfils genètics dels acusats i les restes trobades no eren concloents. Les lesions tampoc es poden vincular de manera fiable amb una agressió. El juny passat, Corts havia absolt tots dos homes, però la Fiscalia va recórrer reclamant penes que podien arribar fins als 8 anys de presó i 20 d'expulsió. El Ministeri Públic defensava que el testimoni de la víctima era coherent i que les lesions reforçaven la versió incriminatòria. Les defenses, en canvi, insistien que no hi havia proves sòlides i que el temps en què els tres implicats van coincidir dins l'habitació era molt inferior al que sostenia la Fiscalia. Amb la nova resolució, el Tribunal Superior confirma la seva absolució i tanca definitivament el cas. I tu, creus que aquest cas tornarà a obrir el debat sobre com es valoren les proves en delictes sexuals? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.